el que fem així, fer-se els vestits, reformar-se, i porten trajes d'elles, vestits que tenen d'antes, per donar-li una línia antiga. No és un disfraç, com diu molta gent que ens disfracem. Fem un homenatge al centenari de Carcaixent. Se trata de o bé coses que tenim actuals, customitzar-les i adaptar-les perquè puguen representar bé l'època del segle passat, que siguen tonos que se portaven en aquell entonces, que siguen formes que se portaven en aquell entonces. Això és el que intentem entre tots. Té molt d'èxit, hi ha moltes persones que venen i cada any en venen més noves i tot. Ens encanta el que és vestir-nos i el que representa, que és posar en valor tots els recursos que té Carcaixent com a poble, les cases que té, que són precioses, i este patrimoni que tenim així en Carcaixent, mostrar-lo al públic que es puga visitar. Carcaixent necessita tota una fira modernista, té molt d'èxit, donar les gràcies a tota la gent que ens ajuda i que ens respecta i que ens ajuda a que la fira modernista sigui cap acabant. Especialment, l'apoyo més gran que tenim és de l'alcalde.